això així, bueno, escolta, això, aviam, és un recado per a la senyor Dolores. Bueno, Dolores, m'han dit que és més coneguda com Doloret és la fustera, no? Jo no sé si em coneix vostè a mi, segurament no. Soc el noi de Quico el Celio, el noi al Mut de Ferreries, soc el noi, o de l'Americana Quadros, no sé si m'ha vist alguna vegada, Bueno, resulta que parlant amb el seu net Lluís, Luis, pues diu de que, xic, pues si m'abuela avui fa anys i resulta que també és el meu cumpleaños, quines casualitats, me cago en l'orba. Llavors dic, dona, home, dic, li podria dir alguna cosa a la t'abuela perquè pues ja que fem anys el mateix dia, això és una cosa que s'ha de celebrar, diu, però no sé com, diu, bueno, no et preocupes que jo això de la tecnologia ho domina molt, sabeu, este xic, diu, i no sé què m'està fent, ho deu estar gravant, suposo, en fi, li deixo gravar. Jo, si no li sap mal, senyor Dolores, li voldria fer una jota, una jota d'aniversari, a veure, no tinc ni guitarró ni res, però jo li faré a veure si li agrada, diu així, diu, a Doloretes li canto que la vull felicitar, que avui és el seu cumpleaños, 97 diu que em fa, que tots tinguéssim salut per tornar-ho a celebrar. Què li ha paregut? No sé si està ben afinada o no, però la intenció és bona, No res més. Escolta, moltes felicitats, que em pugui complir molts més, que tots ho poguéssim veure. També recordo aquí a la gent que estigui amb vostè, a la Marilola, a José Luis